Benvinguts a Kawaii Moleste. A Kawaii Moleste. Diana. I avui Avui farem xutxes. pica pica. No és el mateix. Començarem per aquest. Pop Rocks de xocolate. O sigui, que són Xocolate. Pica pica. Xocolate. petacetas. No, estos son... Té gustillo. Ah, sí, té, sí. té polvoreta. Té... És que a nosaltres no ens agrada el xocolata. Arròs inflat. Semblen com els cereals però mini. Aquells cereals Ja. però mini. No son petacetas estos. No, así. No. Veus? Ai! Ah, és veritat. No m'agraden. Vaya. A ver, están bons, però com que és xocolate... Xocolate normalet. Res d'altre. Ja està! Sembla arròs inflat. Més que res. Bé. Barregem xocolate amb fresa. Vale. Encara se'm peta la boca. I com olore? Aquestes ja d'aquí ja peten. Ja. Aquestes ja d'aquí ja peten. Ja, mira. Uau, fa molt bona oloreta. Oh, que bona. micro. És que jo les preses les menjo amb sucre. Oh. És que se m'ha quedat la xocolata És més a la bons. boca. Mira. Aquí mal la llengua. No, la llengua, eh? Mal a la llengua. Ala. Va, Jo molt poquet. Jo poquet. Que a mi no m'agrada la uva. A mi la verda sol m'agrada. Ja. Porta xicle. Crec que també porta xicle. No. Ah! Pica de Coca-Cola. Així. Jo encara no he pillat el Obro així, Sí. però no retalla ninguna cosa. Da igual. Uau, que molt bé bocete. Boceta pa tu? Boceta pa mi. Boceta pa tu? Boceta pa mi. Vale, ve amb aquest així. Espera, que encara no m'he acostumat amb aquesta càmera. És així. Com sabes? I... Oh, tengo la Coca-Cola. No, mira, tindrà gust a fresa, saps? Siguen de Coca-Cola. ¿T'ha pelat? ¿De qué es? De melocotón rosado. Erika. Saps? Melocotón. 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 Hombre, no será cosas raras. Melocotón. Malequeta. Ai, espera, que encara no m'he acabat de cola. Aquí hi ha un arbre fàcil i jo he obert unes tisores. Erika, buf. Estic les tisores que es peten És que no m'agrada. M'has agafat el meu saps. Oh! La pela super fort. No m'agrada. No me gusta nada.
watermelon, sandía. Ja! Vale. A Dani encara li pete. Per què tots són diferents del de la Coca-Cola? Mira, aquests són els asquerosos. No t'agrada la sandía? No, veig que tenen aquest dibuix són els asquerosos. Pues perquè aquell no m'agrada. A ver, tenien abre fàcil. I abre fàcil. On està? Ya está. Ya está. Vale. Es que me fa il·lusió provar el de sandía. És abre difícil, no? Ya, abre ya, fàcil. lo que vaig dir l'altre dia. Aquest. Puc com que no. Vale, sí, me ha tocado. Ja. Boníssim. Strawberry. Mira, i sal. Fresa. M'agrada molt fer això. Els vídeos. M'agrada molt fer això dels vídeos. 3. Aquests són els dolents. 4. Ah, potser que t'agrada, eh? És fresa. Està molt bona la fresa. No, no trae fresa. A veure, abre fàcil. Un altre. I on té l'arbre fàcil? Has de passar aquí. Ja està, ja l'he trobat. És que no es veu gaire, eh? Jo passo el dit i hasta que no m'entre la ungla. Ah. Mira, se m'ha obert la primera. Sí, estos son los de inicio. Ah, va. Està bo. No sé què dir. Està bo. És fresa. Doncs, a veure. Ningú més que ja m'agrada. Chickens. Llimó, uva. Llimó. Llimó. Bueno, és àcid, eh? Jo! Aquí, raga. Fuerte. Vale, listos. Perfecte, per acabo. 3. Acá també me guardo per després. Espera. Aquí. No. Ah, t'he resonat. És que són... Moliners. Què fas? Oh. A ver, fácil, ¿dónde estás tú? Ai. Ha sonat algú hueco. Talla, talla. L'animal molt malament aquests vestidores. Què saps? Ah, sí. No, llimó. A ver, si te cae àcid allà. El llimó és així. Com no està àcid. No te usaré. I què de... Un. És uva. Jo. No és uva, és uva. És aràndans. Però aquí hi ha una uva ben bonica. Sí. Jo. 3. I he agafat. 50. I he agafat 5. Abre fàcil. Aquí. Blueberry i és verd. En sèrio és verd. Mira, sembla Sí, és allà verd. una corona. Sí, és verd. Ai! Està bo? És que no m'agrada. Bueno, Està més bo de Coca-Cola, tot s'ha de dir. La més bo de Coca-Cola.
I és l'únic que l'han fet així, sense dibuixos. Ja. Com tinc el vídeo? Pues guai. És que no hi Està bo. arribo. Està bo. No sé què dir. Oi. Una amiga meva m'ha fet uns dibuixos. Quina és l'amigueta? Quina és l'amigueta? Es diu Anastàcia. Ensenya? Una càmera. Oi, Anna, ara, tot decorat. L'altre? L'altre Espero que us hagi agradat. doneu-li like. Subscriu-vos i hasta la pròxima. Ciao, ciao.